soy el Paul. Y yo soy el Raúl y os explicaré la vida de Juliana Moreno. Dia d'una família de banquers va ser una nena superdotada que als 4 anys ja sabia llegir i escriure. Les monges dominiques, amb les que estava escolaritzada, va dir llavors que ja no podien ensenyar-li res més i el seu pare, un home culte, li va buscar més tutors vinculats a la Universitat de Barcelona. Amb sols 7 anys parlava grec, llatí i hebreu. Més tard va estudiar matemàtiques, metafísica, retòrica i dialèctica i va llegir literatura clàssica. Als 12 anys parlava també àrab, sirià, italià, francès i espanyol, a més de tocar l'arpa i l'orgue. Va seguir estudis superiors a Lió. Va estudiar filosofia, física, astronomia, dret civil i canònic i es va doctorar en lleis i en ciències i lletres. Va llegir la seva tesi de dret de l'any 1608 al Palau Papal i davant d'una dirigida audiència en els que es trobava la princesa de Condé, que la va prendre sota la seva protecció. Per a ell, els humanistes, a més d'interessar-se per l'estudi dels clàssics i de totes les matèries del pensament, consideren l'home com a centre de totes les coses, androcentrisme, i incorporen en l'accepció del món també a la dona, Boyd postulant la igualtat de la intel·ligència. Però a la pràctica topen amb les condicions socials i morals que els obliguen a acceptar i sostenir que l'educació femenina només té una finalitat, la millora qualitativa en les mateixes tasques socials i familiars que són atribuïdes tradicionalment a les dones. En el paranimf de la Universitat de Barcelona només apareix citada una dona, Juliana Moret. La seva biografia és una extensa llista de coneixements, títols i obres que fan d'aquesta dona una de les més importants de l'humanisme. Fou monja dominica i dona sàvia, poligota, filòsofa, tecnòloga, jurisprudent i música catalana. I fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies.